La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha destacat que la nova llei d'infància i adolescència atorga als xiquets i xiquetes la consideració de ciutadans i ciutadanes de ple dret i impulsa la seva participació en la vida pública i la promoció dels seus drets. Oltra ha fet aquestes declaracions durant la presentació de l'esborrany de la llei davant de més de mig miler de representants d'entitats del sector de la infància, de les diferents administracions de l'àmbit autonòmic i de prop d'un centenar de xiquets i xiquetes dels diferents consells de la infància de la Comunitat Valenciana. Esta llei reconeix per primera vegada a la infància i a l'adolescència com a una ciutadania activa i de ple dret, a la vegada que promou la seva participació en tots els àmbits de la vida pública i privada i, per tant, incorpora a la codecisió als xiquets, xiquetes i adolescents. Garanteix la igualtat entre tots els xiquets i xiquetes més enllà de l'accés universal a l'educació o la sanitat, establint l'oci educatiu com un dret reconegut per esta llei. Protegeix a les persones menors d'edat front a qualsevol violència i fixa les bases per a una parentalitat responsable, perquè hi ha que posar el focus tant en protegir contra el maltractament com en promoure el bon tracte. No és suficient previndre, hem de tractar-nos bé. La vicepresidenta ha ressaltat la importància d'aquesta norma, que assegura la igualtat entre tots els xiquets, xiquetes i adolescents, més enllà de l'accés universal a l'educació o la sanitat, i que garanteix que la infància assumisca un paper protagonista en el present, que ajuda a construir un futur millor.